El Museu de la Ciència ha acollit avui una jornada que resumeix l'última dècada del tèxtil. Aquest sector industrial ha anat superant èpoques de crisi al llarg de segles. És el resultat de les polítiques implementades, l'aposta per la innovació i la sostenibilitat, així com la col·laboració público-privada. Bona nit. L'Ajuntament de Terrassa ha adjudicat el contracte de gestió dels serveis energètics a l'empresa Imesapi. Aquesta concessió, segons el consistori, suposarà un estalvi energètic sense precedents a la ciutat. Es reduirà el consum anual en 17 milions de quilowatts. El cost baixarà en 1,7 milions d'euros l'any, a més de deixar d'emetre 6.000 tones de diòxid de carboni a l'atmosfera. El Vilafranca posarà a prova el bon moment de forma del Terrassa Futbol Club. Quarts a la classificació amb 43 punts, l'equip agarenc busca una victòria que augmenti la pressió sobre els seus predecessors. Per la seva banda, el Sant Cristòbal visita el Camp de l'Europa en hores baixes, ja que els barcelonins porten dos mesos sense guanyar a casa. El Museu de la Ciència ha acollit avui una jornada que resumeix l'última dècada del tèxtil, un període de millores que s'expliquen per l'aposta per la innovació i la sostenibilitat. En l'acte s'han exposat algunes experiències d'èxit. El sector tèxtil-moda és un exemple de resiliència. Ha superat èpoques de crisi al llarg de segles, s'ha adaptat als nous temps i continua viu. Els experts diuen que a Catalunya i des del 2013 les dades indiquen creixement en producció, en ocupació i en exportació. La millora no és casual, és el resultat de les polítiques implementades, de l'aposta per la innovació i la sostenibilitat i de la col·laboració público-privada. Així, el Museu Nacional de la Ciència i de la Tècnica de Catalunya ha acollit aquest divendres al matí la jornada 10 anys innovant en el sector tèxtil. Una sessió que ha servit com a conclusió de les mesures aplicades entre els anys 2008 i 2018. Està organitzada pels ajuntaments de Terrassa i Igualada amb la col·laboració de Manresa i Sabadell, ciutats catalanes de la xarxa ACTE, i amb el suport del Servei d'Ocupació i de la Generalitat. Heu sabut sortir d'aquest forat en el que ens havíem trobat i heu anat treballant per sortir-vos. I els últims anys, aquests últims 4 anys, ja són de resultats positius i això és molt satisfactori. Ciència, explicava la directora general, coneixement, creativitat, creació d'ocupació de qualitat, potenciació de l'esperit d'emprenedor, major respecte també al medi ambient. Aquests són els valors que inspiren el nou tèxtil, tot aquest moviment que és realment una avantguarda i que aspira a anar més enllà i generar riquesa arrelada al territori. Al llarg del matí s'han exposat experiències de bones pràctiques i casos d'èxit, programes de formació, xarxes de cooperació i empresaris i dissenyadors que han aconseguit posicionar-se al mercat. L'antic vapor Aymeric Amat i Jové, avui seu del Manactec, ja va acollir el 2008 la primera jornada i el 2014 la segona. Ara també ha estat l'escenari escollit per condensar l'experiència d'una dècada. El model de finançament de la xarxa viària ha estat el tema debatut aquest dijous a la CECOT en un acte que ha comptat amb la presència de Salvador Alemany, president de Saba Infraestructures. Tot i l'ampli consens sobre la necessitat d'una bona xarxa viària per millorar la competitivitat d'un territori i facilitar-ne el creixement, existeix un debat obert sobre com finançar i mantenir aquestes infraestructures. I més ara, quan algunes de les autopistes de peatge acaben la seva concessió administrativa per passar a ser de gestió directa de l'administració. I després d'Abertis, tant el primer operador d'autopistes... La UNCET i el LEITAT organitzen avui i demà un esdeveniment acadèmic i professional per reflexionar al voltant de les noves tecnologies aplicades a les empreses. Aquesta tarda, experts del sector públic i privat han analitzat com la tecnologia està transformant els negocis. Aquests canvis exigeixen a les empreses innovar en nous mètodes com l'economia circular, la mobilitat i l'estratègia de preus. Demà es parlarà de la transformació digital de les empreses. Un dels problemes que s'apunten no és tant el canvi tecnològic, sinó la mentalitat de les persones.
I a continuació els mostrarem com és la nova moto de competició de l'equip Moto Spirit de l'UPC. Els membres d'aquest equip l'han presentat aquesta tarda a l'Ajuntament, on l'alcalde Alfredo Vega l'ha pogut inspeccionar de primera mà. Es tracta d'una moto elèctrica dissenyada per estudiants d'enginyeria de la Politècnica amb l'objectiu principal de fer un projecte industrial que pugui competir a escala mundial i posicionar l'UPC de Terrassa en l'àmbit universitari. Des del 2014, MotoSpirit ja ha participat en 3 edicions de la MotoStudent, una competició universitària internacional de prototips elèctrics. Un canvi en la gestió energètica permetrà a Terrassa reduir el consum anual en 17 milions de quilowatts, xifra que es traduirà en un estalvi econòmic de gairebé 2 milions d'euros. El projecte s'acaba de licitar i serà vigent durant els propers 14 anys. L'Ajuntament ha adjudicat el contracte de gestió dels serveis energètics a l'empresa Imesart. Aquesta concessió, segons el consistori, comportarà un estalvi energètic sense precedents a la ciutat. Aquest estalvi consisteix en una reducció del consum energètic anual en 17 milions de quilowatts per hora, un estalvi de 1,7 milions d'euros l'any i en deixar d'emetre 6.000 tones de CO2 a l'atmosfera. El projecte contempla una forta inversió inicial, encara que aquesta no anirà a càrrec del consistori. El contracte especifica que l'empresa adjudicatària serà qui assumirà aquesta inversió valorada en més de 22 milions d'euros. A partir d'aquí, i durant 14 anys, l'Ajuntament pagarà a l'empresa una part dels estalvis generats que variarà en funció del compliment dels objectius. Durant aquests 14 anys, la mateixa empresa serà l'encarregada del manteniment de la xarxa amb costos molt inferiors als actuals. El projecte que s'acaba de licitar contempla la substitució de prop de 30.000 llumeneres de la via pública per altres amb tecnologia LED, que aportaran gran qualitat lumínica, més intensitat, menor consum i màxima sostenibilitat. A més, es renovaran més de 400 quadres d'enllumenat. I pel que fa als edificis, el projecte abasta 87 equipaments municipals. L'altra gran línia d'actuació prevista al contracte és la instal·lació de plantes de generació d'energia fotovoltaica per a l'autoconsum dels edificis de perfil energètic més adients per l'aprofitament de l'energia solar. Així es dotarà d'aquestes instal·lacions un total de 15 edificis, entre escoles, biblioteques, equipaments cívics, teatres, edificis administratius i el complex funerari municipal. Finalment, el contracte amb Imesapi inclou també la instal·lació de 40 quadres de fibra òptica que permetran estendre la xarxa informàtica municipal i prepararà la ciutat per l'internet de les coses. La setmana que ve se celebra el primer ple ordinari de l'any. En la sessió Ciutadans demanarà a l'Ajuntament que mogui fitxa perquè la UNED torni a Terrassa. També proposarà fer un mapa de detecció de sobreconsums elèctrics en pisos ocupats. El grup municipal de Ciutadans vol que la UNED torni a Terrassa. Per això proposa que l'Ajuntament iniciï converses amb la Universitat de Distància perquè reprengui la seva activitat a la ciutat. Mitjançant una proposta de resolució que portarà al ple de gener, la formació demana iniciar les negociacions en termes econòmicament acceptables i jurídicament viables per a totes dues parts. Des de Ciutadans creuen que el motor d'aquest retorn hauria de ser el Servei de Psicologia Aplicada a Infància i Joventut per lluitar contra la segregació escolar. El factor clau per a la prevenció de la segregació era la detecció d'alumnes amb necessitats educatives especials. Pensem que el Servei de Psicologia Aplicada, amb el suport dels alumnes llicenciats i dels doctorants, podria ser un reforç de gran importància tant pels serveis municipals com pel Departament d'Ensenyament, que ara en aquest moment estan portant a terme aquesta activitat. Ciutadans presentarà també 2 acords de Junta de Portaveus. D'una banda, proposa que Terrassa elabori un mapa de detecció de sobreconsums en pisos ocupats per prevenir situacions de risc, com les derivades de connexions il·legals a la xarxa per al cultiu de marihuana. La iniciativa es faria en una col·laboració de l'Ajuntament amb l'empresa Endesa per localitzar els punts de sobrecàrrega. D'altra banda, la formació demana que l'Ajuntament rebutgi la possibilitat que els encausats pel procés puguin ser indultats. I en el ple de la setmana que ve, el Partit Popular de Terrassa demanarà al govern municipal que augmenti els recursos disponibles per frenar els robatoris a la ciutat. El portaveu Àlex Rodríguez creu que els socialistes no fan prou per garantir la seguretat a Terrassa.
El Partit Popular qualifica de preocupant i alarmant la situació de la seguretat a la ciutat. Per argumentar-ho, el seu portaveu, Àlex Rodríguez, ha facilitat les últimes dades recollides pel Ministeri de l'Interior, segons les quals hi ha hagut un augment de delictes a Terrassa. Concretament, en un any, els robatoris amb força a domicilis han augmentat un 41%. Els robatoris a altres immobles i establiments han crescut un 30%. Els populars també han destacat l'augment de delictes de lesions, de robatoris amb violència i intimidació, de furts i agressions sexuals amb penetració. Ante estos datos, que obviamente son alarmantes, el Partido Popular de Terrassa plantea al Ayuntamiento que se convoque de forma inmediata la Junta Local de Seguridad y la Comisión Municipal de Seguridad del Ayuntamiento de Terrassa. ¿Para qué? Pues para que se adopten medidas de carácter urgente en materia de seguridad, como por ejemplo aumentar de una forma inminente la plantilla de la policía local de Terrassa. Aquestes demandes els populars les portaran al proper ple municipal del mes de gener. També volen que l'Ajuntament demani més efectius als Mossos i de la Policia Nacional i reivindiquen, novament, la instal·lació de càmeres de videovigilància en aquells punts de la ciutat que es considerin més insegurs. I avui ens fem ressò de l'evolució de l'epidèmia de grip. Aquesta setmana s'han doblat els casos, sobretot entre els menors, i sembla que la tendència per a les properes fases és que continuï augmentant entre la població. L'epidèmia de la grip continua en fase ascendent a Catalunya. En una setmana, la taxa d'incidència s'ha doblat i ha arribat als 227,6 casos per cada 100.000 habitants. Segons el Pla d'Informació de les Infeccions Respiratòries Agudes a Catalunya, entre el 14 i el 20 de gener, la incidència de la grip ha estat més alta en els menors de 5 anys. La resta de grups d'edat també han mostrat un augment, excepte els majors de 64 anys. En aquesta setmana hi ha hagut 47 ingressos hospitalaris de casos greus per virus de la grip als hospitals de la xarxa Sentinella i des de l'inici de la temporada un total de 242. El 75% dels casos no estaven vacunats. En conjunt, els professionals sanitaris dels hospitals han atès un total de 72.300 urgències, un 11,13% ha requerit ingrés hospitalari. Respecte a la setmana anterior, les urgències ateses als hospitals han augmentat un 2,5% i els ingressos hospitalaris han disminuït un 0,6%. Del total, 3 de cada 4 són pacients adults, mentre que la resta correspon a població pediàtrica. Pel que fa als equips d'atenció primària, durant la setmana del 14 al 20 de gener han atès 950.000 visites, un 8,8% més que la setmana anterior. El Col·legi d'Advocats de Terrassa ha acollit l'acte commemoratiu del Dia Europeu de la Mediació, que se celebra el 21 de gener, coincidint amb l'aniversari de l'aprovació per part del Consell d'Europa de la recomanació sobre mediació familiar. De fet, el Consell d'Europa va ser la primera institució que va apostar per promoure la mediació com un procediment de resolució de conflictes. En la xerrada d'aquest dijous també ha participat Ana Maria Velasco, Xavier Bernadí i Ignasi Puig. L'Assemblea Territorial d'Òmnium Cultural, celebrada a Terrassa, ha comptat amb la participació del vicepresident de l'entitat, Marcel Mauri. Des del Centre Cultural, Mauri ha animat a preservar, a perseverar en la defensa de la llengua i la cultura catalana. La situació social i política actual ha centrat, però, bona part del seu discurs. El vicepresident d'Òmnium creu que Catalunya viu un moment d'excepcionalitat i reconeix la necessitat d'una estratègia unitària. Mauri ha recordat els polítics empresonats i ha agraït en especial el paper del terrassenc Josep Rull. Davant l'imminent inici del judici als polítics catalans, Mauri té clar que jutjant-los a ells, el que fa el Tribunal Suprem és jutjar els més de 2 milions de persones que van votar l'1 d'octubre. És cert que en un primer moment, quan van empresonar en Jordi, quan van empresonar el govern, quan la resta del govern va marxar a l'exili, en algun moment vam pensar, escolta'm, deixem de fer tot el que estàvem fent i centrem-nos només en la lluita contra la repressió. Però precisament vam veure que el millor instrument que tenim a Òmnium per lluitar contra aquesta repressió és precisament la cultura. Davant dels intolerants, cultura. Davant dels que ens peguen, més cultura. Des d'un Más Barato volem que ens diguis la diferència entre aquesta rentadora i aquesta altra. Exacte, l'única diferència és el seu preu. A un Más Barato patrocina els esports.
El Terrassa Futbol Club vol arribar a la 13a jornada consecutiva sense conèixer la derrota. Per aconseguir-ho, haurà de superar aquest diumenge el difícil escull del camp del Vilafranca, un rival que està per sota de l'equip agarenc. El Terrassa vol seguir la bona ratxa i prorrogar 13 els partits sense perdre. Això sí, diumenge té un compromís complicat al sempre difícil desplaçament a Vilafranca, el seu més immediat perseguidor del que li separa 5 punts. Quarts a la classificació amb 43 punts, els de Cristian García busquen una victòria que augmenti la pressió sobre els seus predecessors. Hospitalet i Llagostera, primer i segon respectivament, només tenen 3 punts més i el tercer al Prat 2. Com més arriba este l'equip serà millor, no? Perquè no podem conformar con el tercer puesto ni el quart. Si podem estar més arriba, mucho mejor. Serà un partit complicat contra un rival que està detrás nuestro, no podem relajar. Està clar que al final nosotros lo que queremos es sumar lo más puntos posible, ahora tenemos 43, pues intentar meternos con lo más posible, si podemos con 46 mejor que con 44. En el seno del equipo estamos muy contentos con la racha que llevamos, que sabemos lo que nos ha costado y bueno, ya pensamos en Vilafranca que va a ser un partido duro, que nos van a tirar a la puerta, que va a ser un partido de mucha segunda jugada y eso es lo que vamos a esperar allí. Tot i que ja portava dies entrenant, oficialment José Juan ja és de la plantilla, un repte per a aquest jove sabadellenc que estava jugant a tercera catalana. Estoy muy contento de estar aquí y con mucha ilusión de empezar este nuevo reto. La verdad que sí, muy contento de pegar este gran salto y pues bueno, va más que nada para los niños del barrio que vean que pueden llegar donde tú te propongas. Cristian, però, té encara una setmana de marge per reforçar més l'equip. Descartada la incorporació de Jaume Batista, l'opció passa per Eric Sarmiento, de l'Espanyol B. Jugador que llevamos un mes y medio detrás de él. El chico, bueno, pues al final se lo está pensando y dependemos de él. El Espanyol siempre nos intenta ayudar, siempre nos abrió la puerta de que podía haber incedido y bueno, estamos a espera de que a ver lo que sucede con esa operación. Per visitar el Vilafranca, el tècnic del Terrassa no pot comptar amb José Juan i Àlex Fernández sancionats, ni amb Guti i Savall lesionats. Ainara Andrea Acevedo Dudley serà l'encarregada de dirigir aquest partit, que començarà a les 12 del migdia i que es podrà seguir per la Ràdio Municipal de Terrassa. Per la seva banda, el Sant Cristòbal juga fora diumenge. Ho fa al camp de l'històric Europa. L'equip barceloní travessa un mal moment. Porta 2 mesos sense guanyar. La victòria del passat diumenge contra l'Horta i la imatge donada en el millor partit de la temporada han reforçat un Sant Cristòbal que aspira a tornar a mirar amunt a la classificació. Els parroquials són 12ens amb 31 punts, a 11 al descens, i tenen aquest diumenge una bona oportunitat per seguir sumant. Visiten un Europa en hores baixes, ja que els escapolats porten 2 mesos sense guanyar a casa. A més, en els darrers 8 partits sumen una victòria, 4 empats i 3 derrotes. Oliver Vallabriga, però, treu ferro als números del seu rival. Les dinàmiques sí que és veritat que en estado de ánimo te pueden afectar, pero las dinámicas se rompen, las buenas y las malas. Por lo tanto, yo no creo mucho en esto. Yo creo que al final sí que es verdad que Europa a lo mejor en su campo lleva una racha de resultados que no está ganando, pero da igual, eso, cada partido es una historia. Ellos son un muy buen equipo y va a ser un partido súper difícil donde ellos son los favoritos porque juegan en casa, porque están por delante nuestro. Y bueno, nosotros iremos a competir. Sí que es verdad que tenemos, bueno, pues ya digo, después de esta victoria y de cómo lo hemos conseguido, sobre todo, sí, hemos salido de una racha muy mala y siempre que sales de una racha muy mala pues te da una energía muy grande para seguir afrontando las cosas de mejor manera. El tècnic del Sant Cristòbal continua sense poder comptar amb el mirall Víctor. Juan Pi, que es va lesionar greument a principi de temporada, ja se l'ha vist aquest dijous trepitjant al municipal de Can Anglada. Tot i les baixes, no hi ha intenció de recórrer més al mercat d'hivern. No tenemos la necesidad de fichar y aparte que no tenemos la necesidad porque confiamos en esta plantilla, para nosotros es complicado. Es complicado porque, como dices tú, tiene que ser un perfil de jugador que sea joven, que económicamente sea muy asequible para nosotros y es complicado. Y bueno, sí que como todo se mueve y hay algunos jugadores que te ofrecen y... Pero no tenemos la necesidad de reforzar ni de fichar a nadie. Héctor Robas Bondía serà l'encarregat de dirigir aquest partit que començarà a les 12 del migdia. Sorprenent derrota de la selecció espanyola masculina d'hoquei herba al segon partit de la Pro League disputat aquest matí a València. El combinat de Fred Soyer, que guanyava per 4-1 Gran Bretanya al final del primer quart, ha acabat perdent per 5-6. Els gols dels agarencs Xavi Leonard, Marc Voltó, Albert Beltrán i el de Diego Arana feien pensar en un camí plàcid per als Red Sticks, però el partit ha fet un gir de 180 graus. Els britànics
Han reduït diferències al descans amb la seva segona diana, han empatat a 4 al final del tercer període i n'han fet dos més a l'inici del darrer quart, situant un increïble 4-6. Álvaro Iglesias ha fet el cinquè per l'equip espanyol, que ha disposat d'oportunitats en els darrers minuts per empatar i forçar així els shootouts. El proper partit dels de Sollet serà el 15 de febrer contra Holanda, també a les instal·lacions valencianes de Vetero. Tot a punt per la 20a mitja marató de Terrassa i 14a Santi Centelles aquest diumenge, on s'esperen superar els 3.000 atletes. Aquest any la novetat passa per l'escenari de la sortida i l'arribada al Parc dels Catalans. També hi ha canvis al recorregut. Els participants baixaran per Salmerón. El tram de la carretera de Montcada s'allargarà fins al barri de Montserrat i ja en els darrers quilòmetres es completarà la ronda de Ponent fins a connectar amb la carretera de Martorell. A nivell d'inscrits hi haurà alguns dels millors fondistes, com Camilo Santiago, el marroquí Mohamed Bonouri i l'eritreu Okubay Segay, amb l'objectiu de rebaixar la marca de la prova, en possessió de Carles Castillejo amb 1.330 el 2016. Precisament, el barceloní surt com a favorit a la Santi Centelles, aquesta edició Campionat de Catalunya Absolut. La polonesa Carolina Nadotska és la principal candidata a la victòria a la mitja. Dilluns ens farem ressò del resultat d'aquesta mitja marató i de la Santi Centelles, així com de tot el que passi aquest cap de setmana a la ciutat. De moment, però, ho deixem aquí. Gràcies per la seva atenció. Bona nit i bon cap de setmana.